animalistes, soc el guardià dels animals. Avui ens trobem amb un nou vídeo, que de segur que us serà ben útil i us ajudarà molt. Una de les millors opcions per als que viuen en un pis és el gat persa. Tot i que aquest gat és molt carinyós, haureu de comptar amb que sovint desprèn pèls quan es rasca i també quan camina. També és molt recomanable tenir a casa un caumaner. Aquests gats són àgils, musculosos i d'un pelatge blanc pur. Una cosa que potser no sabíeu d'aquesta raça és que tenen un ull de cada color. Això sí, per obtenir un exemplar d'aquests gats, el caumaner, haureu d'estalviar una mica, ja que poden valdre fins a $10.000 americans. Si vius en una casa amb jardí, queda't amb el gat blau rus, un gat preciós i normalment bondadós. Aquest gat té un pèl suau, fi i molt agradable de tocar. A més, tot i que sembla que és blau, és gris. Per últim, us he d'explicar que aquest gat, tot i que és millor en una casa, s'adapta fàcilment a tot tipus d'habitatges, sigui una casa, sigui un pis, etc. I l'últim gat de la llista, el gat javanès. No és el més bonic d'aspecte, però és molt lleial i també és molt tranquil. L'has de triar si no vols problemes de pèl o que t'envuti la casa i hagis de netejar molt. Fins aquí el meu vídeo. Espero que us hagi servit, us hagi agradat i recordeu, la decisió és vostra.